Sempre m'han agradat les coses joves, fresques, brillants, que siguin actuals, que m'ho facin passar bé, amb un toc sutil. Que pugui compartir. I 100% d'aquí. Xarel·lo Penedès. Penedès, l'origen del nostre vi. Al Pla del Penedès hi trobem un celler amb molts anys d'història, un negoci familiar que ha estat capaç d'evolucionar de generació en generació, mantenint l'equilibri entre tradició i modernitat. La finca Can Nadal de la Boadella va ser fundada a principis del segle XVI i des d'aleshores no s'hi ha deixat de conrear vinya i elaborar vi. Aquí precisament estem on hi havia la fascina, que els avantpassats del meu avi, pues, en aquella època el que feien és del rim, elaboraven vi i aquest vi el destilaven i venien a l'esperit. I el gran punt d'inflexió que provoca un canvi de model de negoci és amb l'època de Ramon Nadal Giró, el meu avi, finals del 38 de la Guerra Civil, ens arrenquen la meitat de la finca, i això el que provoca, ell era una persona inquieta, que es documenti, que viatgi a França, i se n'acaba donant que la nostra finca, aquestes 100 hectàrees de la finca Nadal de la Boadella, és una gran terra i té les condicions idònies per elaborar grans caves de llarga criança. La tradició no s'ha aturat i les més de 40 vinyes que envolten el celler proporcionen produccions de raïm equilibrades i de gran qualitat. A finals del segle XX i com a conseqüència del canvi climàtic, les vinyes de Nadal canvien els períodes de maduració i això els permet elaborar nous productes. A partir del canvi climàtic comencem a treballar per incorporar, degut a la major maduració del raïm per un clima més sec i més càlid, elaborem de la collita de 1998, el nostre vi blanc sec, només n'elaborem un, que inicialment va ser Macabeu Xarel·lo, després va passar l'any 2009 a ser a Xarel·lo exclusivament, i el 2011 ens van otorgar la medalla de platí al millor Xarel·lo de la denominació d'origen Penedès. La innovació també juga un paper clau en el projecte de Nadal. Van ser el primer celler de l'estat espanyol a treure al mercat un vi dolç de botrytis natural, el Nadal 1510 Botrytis Noble. Aquí en aquesta finca Nadal ha sigut pioner, ha sigut el primer celler d'Espanya en elaborar un vi blanc dolç a partir de rim sobremadurat pel fong Botrytis. A principis d'octubre s'implanta aquest fong, que el que fa és que transforma la pell d'impermeable en permeable, i al ser la pell permeable s'evapora aigua del gra de rim i això permet concentrar tot el component del gra de rim, donant-nos una dolçor natural al moment de la collita, pues el doble de lo habitual. Des de fa uns anys, Nadal ha apostat fort per l'enoturisme, amb un ampli ventall d'activitats com passeig amb carro entre vinyes, maridatges i activitats per a empreses. L'enoturisme és clau perquè al final nosaltres tenim un model de negoci, tipus xató, jo he parlat abans, vinya i tot el que envolta, que és molt complexa i no hi ha cap necessitat. Podríem comprar vi, fer cava i s'ha acabat, i és molt senzill tot. Però aquí tenim jardins, tenim una estructura i tot té un manteniment i es necessita tot i ha d'estar tot endreçat perquè és com ens sentim a gust. A partir d'aquí l'enoturisme et permet mantenir aquestes estructures, per una banda, i per una altra banda, el sabor i el comprendre el valor dels nostres productes és molt fàcil a partir de l'enoturisme. També ha creat el grup d'amics de Caves Nadal, un col·lectiu d'apassionats del món del vi que durant l'any realitza diverses activitats d'oci al mateix celler. El programa dels amics no deixa de ser un laboratori en el qual es fan unes 8-10 activitats l'any, com per exemple va vindre l'Institut Català del Suro a parlar sobre el suro, vam fer el vinzeu, el Museu del Vi i les Cultures, vam fer un d'aprenent a fer paelles que va ser divertidíssim, va estar a tope, o sigui, moltes activitats que el que ens permeten, a part de la gent que ve i coneix la nostra propietat, els nostres productes i la nostra filosofia de producció, coneix quelcom més. Nadal ha estat capaç de reinventar-se, obrir les seves portes a l'enoturisme i aprofitar les conseqüències del canvi climàtic per consolidar el seu lloc en el sempre competitiu mercat vitivinícola català.
El poc fet però no molt vermell sense salsa pel Miqui. O el molt fet amb doble de sals i verduretes per la Marga. I el tallat per la meitat ni molt ni poc fet sense sal, sense pebre, amb unes gotes de balsami per l'Eli. Per sort amb el vi, tots ja estem d'acord. Penedès, Penedès, l'origen del nostre vi.